Hola, què tal, com esteu? Benvinguts un dilluns més a la banqueta d'Olot Televisió. Una banqueta encarada a parlar de la penya esportiva Montagut. Els garrotxins han sigut els millors de quarta catalana aquest any i han assolit l'anhelat ascens directe a tercera catalana. Que arrenqui la banqueta, som-hi. I per parlar de la penya esportiva Montagut, avui, aquest dilluns, ens acompanya el capità del primer equip, Arnau Vilà, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí. I també el jugador porter, Sergi Güell. Què tal, Sergi? Bona, tot bé. Escolteu-me, un any perfecte. Campions de quarta catalana, ascens directe a tercera. Com ha sigut això? Com ho heu viscut des de dins del vestidor? Sí, sí, un any que esperàvem feia molt de temps i finalment ha sigut aquest, no? Aquest que ens havíem... Hem compromès en intentar entrar al play-off, que ens l'havíem ficat quasi a mida pel PEM, que sempre quedàvem en aquestes posicions. Doncs aquest ha sigut l'any que hem quedat primers i hem guanyat la Lliga. I crec que l'èxit ha sigut, sobretot, que hem anat tots a la mateixa direcció, entrenadors i místers, i després d'una temporada bastant dolenta de fa 2 anys, els jugadors van fer dos passos endavant, els místers igual, hem anat a la mateixa direcció i s'ha notat. Les coses han sortit bé i els números ho diuen. Clar, després en veurem imatges, però jo recordo la presentació dels equips d'aquesta temporada que tu mateix, Arnau, com a portaveu, entre cometes, de l'equip, no? Vas assegurar a l'afició que almenys tindríem play-off aquest any. Per tant, directament, suposo que un gran èxit, no? Sí, em sembla que vaig dir que només ens perdríem el play-off si quedàvem primers. En cas de quedar campions. Sí, i finalment ens hem perdut el play-off perquè hem quedat primers, sí, sí. De fet, no ens esperàvem potser quedar primers, però sí estar al play-off, no? I al final ha anat molt bé. Vam fer una reunió al principi de temporada, jugadors, junta directiva i amb els entrenadors, per acordar que havíem de seguir tots un objectiu, ja que la temporada passada no va ser del tot bona, i tothom s'ha agafat molt a pit, molt en sèrio, i com ha dit l'Arnau, tots a una, i hem aconseguit aquest objectiu que fa tants anys que esperàvem. Quina ha estat la clau, a banda d'aquesta cohesió del vestidor, aquesta unió dels jugadors? Hi ha d'haver raons futbolístiques aquí, també. Sí, i tant que sí. Una de les principals és la que comentàvem, però també hem canviat una mica potser l'estil de jugar, hem sigut més partícips de la pilota, potser fa 2 anys havíem sigut més defensius, i tot i que aquest any hem tingut més la pilota, també hem sigut l'equip menys golejat i més golejador. I sí, la plantilla també s'ha anat millorant, han pujat juvenils que ho fan molt bé, la veritat, i bé, amb bon joc i amb bona actitud i compromís, sobretot, molta gent als entrenos, perquè érem mínim 16 sempre entrenant, fins i tot entre setmana, que la costa més, i doncs això ha sigut una mica l'èxit de la temporada. 23 victòries i només 3 empats i 3 derrotes, una xifra espectacular que es diu ràpid, eh? Es diu ràpid i cal recalcar també que, per exemple, quan hem jugat a Montagut, gràcies a la gent que ens ha vingut a veure, gràcies al nostre camp, que és una mica peculiar, una mica especial, no hem perdut cap partit i això també ens ha fet sumar molt, sapiguent que tots els equips que venien a jugar a casa, menys el Camós, que ens va empatar, tot l'altre ho hem guanyat i això fa pujar la moral i saber que jugues a casa i quasi segur tens una victòria. Ara parlarem d'aquest factor de casa, d'aquest camp
de la penya esportiva Montagut, que segurament ha estat també una de les claus, no? Aquest suport de l'afició. Arnau, tu has mencionat 70 gols a favor i 23 en contra, l'equip més golejador i també l'equip amb més bona defensa, i tu mateix, Arnau, també un dels màxims golejadors amb 16 gols i 2 de penal. Clar, aquesta simbiosi entre aquesta capacitat ofensiva i defensiva també pot ser una d'aquestes raons, no? Sí, clar, i tant. I els místers ho tenien claríssim, eh? Volien l'objectiu aquest, que si aconseguim això, és molt difícil que no guanyis la Lliga. I al final vam ser, doncs, mira que el Serinyà, que va ser el segon classificat, ens ho va ficar molt difícil, perquè era un equip que també encaixava molt pocs gols, molt defensiu, i també en feia. Però finalment les xifres van ser aquestes, hem sigut l'equip menys golejat. I bueno, personalment, que també parlaves, sí, vull dir, amb els 16 gols també, evidentment, sumen, però bueno, n'hem fet molt més, i també un altre jugador, en Cano, que ha estat un jugador nou, que n'ha fet molts, que també ens ha portat moltes coses noves, que també provenent del juvenil, també un altre jugador com en Dames, que també puja del juvenil. Per tant, sí, que els juvenils també han millorat molt la plantilla i l'equip, i aquest esperem que sigui el camí dels propers anys. Quina part de mèrit li atribuïu a l'afició? Tu, Sergi, que abans ho comentaves, eh? Cap partit perdut a casa. Cap partit perdut a casa. Els desplaçaments també, hi ha hagut gent que no s'ha perdut cap partit. O sigui, hi ha la pretemporada que vam anar a jugar cap a Llers, cap a tota la zona de Figueres, també van venir partits amistosos. O sigui, un 50% o un 40% segur que és de l'afició, sens dubte. Aquesta creació del play-off de quarta catalana, que segons la federació s'anirà dividint cap a les altres categories, també un total encert, perquè en aquest cas no ha hagut de ser necessari que el féssiu servir vosaltres, però també en aquest cas un encert, de la federació. Totalment, perquè a la quarta catalana el problema que hi havia molts anys és que un o dos equips es despenjaven, i potser el mes de març o així, doncs molts equips ja s'anaven de vacances perquè no tenien opcions a res. Això fa que els 5 primers optin a entrar al play-off, fa que, bueno, doncs molts més equips estiguin competint fins al final. Això millora el rendiment de la categoria, crec, el nivell, que és veritat que, a més, la quarta etapa s'ha de dir que cada cop té més nivell, i això, doncs, és una de les coses molt encertades per part de la federació per millorar la categoria. Cada vegada té més nivell? Jo crec que sí, i ho dic per experiència de quan vam començar, que fa 12 anys, per exemple, amb aquest projecte. Bueno, doncs potser érem més els amics i gent que potser no havia jugat mai a futbol, i bueno, encara ens en sortíem. Ara cada vegada crec que costa més, el nivell ha pujat, i bueno, hi ha bons jugadors i bons equips a quarta catalana. Per tant, a nivell de joc, a nivell de la competència, també us ho heu trobat, eh? També més dificultat, més igualtat, potser, entre els equips? Sí, cada vegada més igualtat, i també el que deia l'Arnau, que a partir del mes de març, si ja veus dos equips que s'estan despenjant i només pujava el primer classificat o en algunes ocasions el segon, i tu anaves quart, cinquè, ja t'era igual quedar quart, quedar cinquè, i ja, bueno, a partir del mes de maig, que ja som, bueno, jugadors de quarta catalana que som aficionats, ja hi ha la bona festa major, ja passes una mica més de tot, i després no tens la competitivitat que hi ha aquest any, que fins a l'última jornada, per exemple, jugàvem contra el Santa Pau, que s'estaven jugant coses, i això fa que augmenti moltíssim el nivell, i no només dels dos primers, com ha sigut els altres anys, sinó de 6-7 equips que han estat lluitant fins a l'última jornada o fins a la penúltima. Arnau, Sergi, campions de quarta catalana, però ara toca mirar el present i toca mirar el futur. Ens trobem a principis de juliol i suposo que la cuina està en marxa, perquè s'està cuinant, suposo que a foc lent, però va fent aquesta plantilla per a la pròxima temporada 2024-2025. Ara mateix, què tenim? Bueno, ara mateix estem treballant molt per aquest nou any que com bé dius, a més l'esperem molta il·lusió des de la Junta, des dels jugadors, des del poble, des de l'afició. I estem cuinant, com dius, estem millorant la plantilla, tot i que un gran nombre de la plantilla, un 80% et diria més o menys, segueix, que això és molt important, crec. Però bueno, s'està millorant amb reforços. També estem en un procés de canvi de cos tècnic, i bueno, tot això s'està cuinant. Esperem poder-ho tenir enllestit i fer-ho oficial en els pròxims dies. Qui no segueix?
no segueixen jugadors com en Sam Joventeny, que portava 7-8 anys jugant. També havia sigut entrenador nostre amb el quarta catalana, havia sigut entrenador meu amb el juvenil, segueix entrenant el juvenil i segueix a la Junta, però ha decidit que no vol seguir jugant a futbol. No segueix l'Àlex Font, que també va ser un dels que va començar aquest projecte amb el juvenil de Montagut quan es va fer fa 6 anys. I jugadors com en Martí Xuclà, en Marc Canal i en Marc Rivera, que aquests dos feia un any que jugàvem amb nosaltres. Alguns reforços confirmats? Sí, però no els hem fet públics encara, no podem dir noms. De moment tenim 4, eh? Correcte. Ok. Ara parlàvem d'aquesta plantilla per a la pròxima temporada, però el cert, suposo que hi ha algun objectiu complert. A part de no descendir, a part de, evidentment, mantenir aquesta permanència, mantenir la categoria, quin és l'objectiu de l'equip l'any que ve? L'objectiu, crec que l'has dit tu molt bé, que és la permanència. L'objectiu que ens marquem és la permanència. Però això lligat, que crec que és una cosa important, en gaudir aquesta categoria, en passar-nos-ho bé, en no patir. I ja que ens ha costat tant doncs, arribar aquí, ostres, que aquesta permanència duri uns quants anys, que el PEM es pugui establir, si pot ser, a tercera catalana, que de fet el club ja té una estructura una mica per intentar-ho, i sobretot com a equip i com a jugadors anar-nos-ho a passar bé, no haver-la de patir molt i no... Que la filosofia del club, que és fer màxima pinya passant-nos-ho bé els entrenos, els partits, doncs que segueixi, encara que no serà tan fàcil aconseguir els resultats com ha sigut aquest any, però que no canviï massa cosa del que hem estat fent aquests últims anys. Clar, tenim experiències molt properes, com la Unió Esportiva Ostoles, que també va ascendir a tercera catalana, i aquest any va haver de lamentar el descens algunes jornades abans que s'acabés el mateix campionat. Veure aquestes experiències, potser, com les gestioneu? Us fa por que pugui passar el mateix? No? Pressió? Sí, la por hi és, i tant, perquè em sembla que l'Ostoles no és el primer cop que li passa, que ha pujat, i em sembla que ha tornat a baixar. A més, aquesta temporada ha tingut la mala sort de fer molt, molt pocs punts, i evidentment la por aquesta hi és. I sabem que, si hem dit que quarta catalana, creiem que el nivell ha augmentat en els últims anys, a tercera encara més, i aquest any, que la salvació estava al voltant dels 40 punts, crec, vull dir que trobem que hem descendit 4 equips, un històric com el Besalú, per exemple, que és molt complicat, i evidentment la por hi és, però volem que no ens passi i ser-hi per molts anys, a tercera. Que l'exemple de l'Ostola sigui un aprenentatge a no fer com ells i poder agafar exemple com, per exemple, el Sant Joanenc, que ha fet una molt bona temporada, i aprendre una mica d'ells i poder gaudir la categoria com es mereix. Un dels secrets d'aquesta nova estructura de la Penya Esportiva Montagut també heu mencionat que ha sigut el futbol base, la pedrera. Sergi, explica'm una mica com ha sigut aquest procés de creació. Doncs aquest any passat ha sigut l'any on hem tingut més equips de futbol base a Montagut, que és un equip d'infantil, un equip de cadet, dos equips de juvenil dos equips de juvenil, i o sigui, mai havíem tingut tants equips. Llavors, dels juvenils que han anat pujant, que van començar la meva generació, i han anat passant 5 anys després, o 4, i han anat pujant tots al primer equip, i ara mateix el 75 o el 80% de la plantilla de jugadors és tot de futbol base o gent que ha passat pel juvenil. O sigui que és superimportant per nosaltres seguir mantenint el futbol base i fer-los pujar i créixer, i que ells ens ajudin a créixer nosaltres. Ara mateix, quants jugadors i jugadores hi ha al club? Ostres, aproximadament. Voltàvem aquesta última temporada perquè ens hem deixat una cosa important, perquè n'hem parlat de futbol femení també, que també hi és, i de fet l'any que ve intentarem que hi hagi dos equips, un sènior futbol 7 com ja hi havia i un juvenil futbol 11. Doncs ara mateix estem rondant, crec que potser els 100 o 100 i pico jugadors. 100 i pico jugadors, sí, jo crec que sí. Jugadors i jugadores. Arnau, has mencionat aquest futbol femení amb la bona temporada que ha fet l'equip sènior de futbol 7 a la Lliga, evidentment, la Lliga Femenina de Futbol 7 Amateur. Vosaltres com ho heu vist? Com ha funcionat aquest any? Bé, també el futbol 7 femení sènior ha millorat molt els últims anys. Crec que el nivell futbolístic ha augmentat molt. Aquest any hem fet una temporada molt bona, em sembla que... Terceres. Terceres.
I bé, moltes jugadores també, fins i tot es plantejava de fer-lo futbol 11 pel gruix de jugadores que eren, però sembla que sé que continuarà en futbol 7. I la intenció, bueno, és millorar, professionalitzar cada vegada més l'equip i també van començar, doncs, potser amb gent que no havia jugat mai o així, però cada vegada el nivell és més alt. També estan vivint, o s'ha viscut aquest any, aquesta unió entre equip i poble. També el poble molt volcat, no? I també molta relació també amb l'acompanyament que tu deies, Sergi, amb l'afició. Això en quina mesura us ha ajudat? Home, molt, no? I es va veure reflexat amb la celebració, però és que portem... Hi ha molts anys, en Montagut, jo crec que és un poble molt, molt, molt futboler, sempre ha tingut tradició futbolística, i, hòstia, nosaltres jugant al nostre camp, quan veiem tanta gent que ens ve a veure, i fins i tot a fora, i quan a vegades anem a altres camps que costa que hi hagi afició de l'altre equip, hòstia, ho valorem molt positivament i ens ajuda molt, vull dir, al final... Una de les raons dels perquès dels que jugues i competeixes també és per això, i perquè l'afició estigui contenta i ho puguem celebrar tots junts. La Rua també va ser un moment icònic, que va deixar imatges icòniques, com va anar la Rua bé, no? Bé, no? La festa de celebració, bueno, uns quants jugadors, després ens en vam anar a Barcelona, vam fer la Rua, vam fer una festa després a la nit, jo crec que personalment parlo dels millors caps de setmana de la meva vida, i organitzat tot per gent del poble, perquè senten el club igual o més que nosaltres, i és que els hi devem tot, perquè veure que han preparat tot això per un simple ascens d'un equip de quarta catalana és bastant espectacular. Sí, sí, no hi faltava res, una avioneta i tot, focs artificials, rua pel mig del poble, passadís amb els jugadors... No, em semblava una celebració de primera divisió. Amb menys gent, però de primera divisió. pel casal de Montagut anaven cridant pel dorsal el jugador, explicant quatre coses així gracioses, i entrava amb una música i entraves amb una rua que hi havia un passadís fet per aficionats, i en aquell moment, doncs, et sents un futbolista quasi professional. Arnau, Sergi, us pregunto breument pel camp, perquè ara mateix com està? Hi ha algunes demandes que voleu fer al consistori? Com es troba? Quin estat actual es troba el camp? Bueno, el camp es va fer de gespa natural el 2016, i això també és una de les coses que ens ha ajudat clarament a estar aquí, segurament, i a fer créixer el club, perquè si no costa molt anar a buscar gent per dir-li que vingui a jugar en un camp de terra, no? Tu com a porter encara ho saps més. Doncs això ja va ser una cosa que ha millorat molt. Ara, amb l'estructura que tenim, que la necessitat d'instal·lació requereix alguna cosa més, sí, ho sabem. Tenim el camp de gespa natural i costa molt tenir-lo bé durant sobretot els mesos d'hivern, quan hi ha molts entrenos, molts partits. Entrenem, molts entrenos els fem fora, a Argelaguer, que no hi ha cap equip i ens cedeixen el camp. Però clar, això també ens costa, bueno, és un sobrecost pel club. I el pensament de fer una millora i pensar en la gespa artificial hi és, i esperem que ho puguem fer aviat, perquè si l'estructura volem mantenir o créixer... És necessari. És necessari, és necessari. Per tant, ja hi ha aquesta proposta sòlida damunt la taula de voler aquesta gespa, transformar-la de natural en artificial en els pròxims anys, eh? Hi és, i bueno, sí, seria... Sí, la proposta hi és. Sí, podrem materialitzar-ho. No ho podem saber encara, però sí. La voluntat és que la proposta anés lligada també a una remodelació de l'estructura del camp, vestidors, enllumenat... De fet, els vestidors es fa una actuació de remodelació durant aquest estiu, i els vestidors sí que seran nous, amb nous serveis, nous lavabos, més accessibilitat, i això sí que ja està previst per aquest mateix estiu. Per tant, la següent fase seria el tema de la gespa. Quina ha sigut la resposta del consistori? Bueno, que s'intentarà. De fet, Arnau, ets el regidor d'esports de l'Ajuntament. Sí, encara per un moment ja estava parlant ja quasi com a regidor. Sí, soc regidor d'esports també. La proposta està sobre la taula de l'Ajuntament, i ja et dic, aquest any es fa la remodelació de vestidors, i s'intentarà, doncs, de cara, si pot ser l'any vinent o quan es pugui, doncs, de fer la gespa.
Doncs Arnau Vilà, capità de la penya esportiva Montagut, Sergi Güell, porter i jugador també d'aquest primer equip, entre moltes altres funcions. Moltes gràcies per venir aquí a la banqueta de la televisió a explicar l'èxit d'aquest any a Quarta Catalana. I escolteu-me, esperem que l'any que ve podem cantar molts altres èxits, en aquest cas una categoria superior a Tercera Catalana. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres, amb aquesta entrevista, ens acomiadem, ens veiem divendres amb una nova entrevista. Que vagi molt bé, adeu-siau i gràcies per la confiança.